Anastasi Aranda va néixer a Ródenas, un poble de la província de Terol, el 25 de desembre de 1901. Era pastor, anava a pasturar les cabres i ell, allà mentre s'esperava, va agafar llibres i va anar estudiant i estudiant així, per correspondència, es va treure el títol de mestre. El 1929, amb 27 anys, i amb el títol de Maestro de Primera Ensenyanza a la butxaca, va entrar a treballar com a interí a l'Escola Nacional de Nens de Valdealgorfa, a la província d'Aragó. Allà s'hi va estar 4 anys. Llavors, esclar, va demanar per poder anar a algun lloc, perquè allà a Ródenas no hi havia res. I llavors van fer oposicions per venir cap aquí a Catalunya i va sortir Taradell i ell diu, doncs ja m'està bé, Taradell, i va venir cap aquí. En l'ordre ministerial de 10 de setembre de 1934 se'l nomena mestre de l'Escola Nacional de Taradell. Anna Generès Pelfort, coneguda com a Doña Anita, mestra de l'Escola Nacional de Noies a Taradell des del 1923 i secretària del Consell Local de Primera Ensenyanza, va signar la possessió del càrrec. I es va casar, però al cap de 3 o 4 mesos ell vivia sol, va començar a conèixer gent. Va conèixer la meva mare, que anava cap a treballar amb unes barres de pa i així, li va fer gràcia, es van conèixer de passar pel carrer i mira, i al cap de 9 mesos justos de ser aquí es van casar. Des de l'1 de setembre de 1906, l'Escola Nacional de Nois estava ubicada a la planta baixa de l'Ajuntament. Més endavant també ocuparien el primer pis d'aquest edifici. Aquí és on va començar a donar les primeres classes Anastasi Aranda, tal i com recorden alguns dels seus exalumnes. A l'estudi vaig començar, em sembla que era l'Anastasi, a l'Ajuntament de la planta baixa. I el pròxim any vaig plegar i vaig anar amb el mestre. Que llavors que hi havia Anastasi i vaig anar aquí a l'Ajuntament, que hi havia un col·legi d'altres acord. I els grans entraven per l'Ajuntament vella, per una escala que hi havia, i feien estudi a dalt. Amb l'Ande. A dalt. A l'Ajuntament. A l'Ajuntament, uns quants. Jo hi vaig ser-hi poc, perquè va estallar la guerra. Això era abans de la guerra. I recordo que es deia Anastasi, que em va donar les lliçons que encara em conservo a dintre de l'ofici, imagini's. Sí, Aranda. Sí. I vaig anar-hi doncs tota la guerra. Sí. També em va agradar molt. Sí. Vaig estar-ne molt content. Abans de la guerra, és a dir, durant la República, l'ensenyament va ser una de les prioritats del govern, utilitzant mètodes pedagògics avançats. L'escola es caracteritzava per ser catalana, moderna, coeducadora i laica. Però tot aquest esforç per transformar la societat mitjançant l'escolarització es va veure estroncat per la dictadura franquista, que va imposar la seva ideologia totalment contraposada. No només van imposar un nou règim escolar, sinó que van cegar els projectes i ideals dels mestres. El nou règim franquista va exercir sobre els mestres republicans una repressió i depuració sistemàtica. Anastasi Aranda no se'n va escapar. A banda de mestre, formava part de la Comissió Assessora del Partit Socialista Unificat de Catalunya. Així ho recull l'acte de l'Ajuntament de Taradell, on es nomena el consistori municipal amb data 24 de maig de 1938. Va estar a l'Ajuntament, ficat a l'Ajuntament. I va entrar a Esquerra Republicana i era el secretari, perquè era el que sabia escriure i el que sabia d'això, i ell feia les funcions de secretari d'Esquerra Republicana. El 2 de febrer de 1939 les tropes franquistes van entrar a Taradell i darrere seu la repressió, la detenció i el desterrament de molts taradellencs. Anastasi Aranda va ser detingut i empresonat el 21 de febrer de 1939. I llavors, com que va venir la guerra, van agafar, hi va haver un alt i baix. Nosaltres devíem tenir poc, un any o així, el van agafar i el van tancar a la presó. El van portar a la presó de Vic, on va estar 3 setmanes a l'espera d'un judici. El 29 de març de 1939 va ser traslladat a la presó Model. Allà va ser sotmès a un consell de guerra.
Va ser jutjat en el sumaríssim d'urgència número 3449, acusat d'un delicte de rebel·lió militar. La sentència es va dictar el 15 d'abril del 39. En el resultat del Consell que rep, juntament amb el taradellenc Pedro Bosch, se l'identifica com a persona d'ideologia d'esquerres, militant del Partit Socialista i secretari del Front Popular durant el període de dominació marxista. Se l'acusa també d'haver firmat una denúncia contra una família del poble. Se'l va condemnar a 15 anys de reclusió temporal. De la presó de Barcelona va ser enviat a la presó de Sant Miguel de los Reyes, a València, el 28 de maig de 1939. Manuel García Corachán, que també va estar tancat a la presó valenciana, explica en el llibre Memòries de un presidiario quines van ser les sensacions que va tenir en arribar a Sant Miguel. Bajamos de los camiones, somos desatados y con el natural nerviosismo esperamos curiosos se descorra el velo de lo desconocido, haciéndonos saber lo que es un penal y lo que la vida en su interior es. Peor que en las circunstancias anteriores sé que no he de estar, pero los muros que me separen de la vida serán más altos, estarán mejor guardados. Vengo aquí con la pena máxima de privación de libertad que se puede imponer. ¿Por què? A València va ser l'única vegada que va rebre la visita de les seves filles. No, és que no el podíem anar a veure mai, només ens el van deixar veure un cop per Nadal, perquè era, no sé què van fer, però van permetre que els presos poguessin veure els fills. No les dones ni ningú, només els fills. I vam anar-hi. I hi ha una noia que li rentava la roba que ens va acompanyar per anar-hi, perquè si no tampoc soles no podíem pas anar-hi. Finalment, després de València, va ser traslladat a Sevilla. Mentre era a la presó, el 28 de maig de 1943, l'alcalde de Taradell, Joan Autonell, juntament amb el mossèn Lluís Piques, van escriure una carta demanant l'indult d'Aranda. Es posicionen a favor del pres, exposant que, tot i que estava afiliat al Partit Socialista, mai va tenir actituds subversives i que va actuar per por d'amenaces a represàlies. La llibertat, però, li va ser denegada diverses vegades i, mentre era a la presó, feia de mestre als altres presidiaris. Allà el van enganxar a fer de mestre, perquè podia un 99% de gent que era a la presó eren analfabets, un tou de presos i en 3 o 4 mestres i prou. Això durant tota la presó, tant a la Model com a València, com a Sevilla, sempre hi va ser-hi. El 9 de juny de 1943 va sortir definitivament de la presó de Sevilla, en ser-li concedida la llibertat provisional. La commutació definitiva i la liquidació de la condemna va arribar gairebé 2 anys després i l'indult definitiu el 4 de desembre de 1951. Perquè nosaltres vam néixer, el van tancar, que vam néixer en guerra, el 37, el van tancar i llavors ja no el vam veure fins ja que teníem 5 o 6 anys. En el seu retorn a Taradell, Anastasi Aranda, que havia estat donat de baixa del Magisteri Nacional, va enviar diverses cartes reclamant que li restituïssin el títol de mestre. Va escriure a l'auditor de guerra, sol·licitant la seva reincorporació a la docència, però la resposta enviada per Juan de los Ríos Hernández el 20 d'octubre de 1948 va ser rotundament negativa. Tampoc va servir de res la carta de l'alcalde de Taradell, Joan Fàbregas Sala, cap local de la Falange Espanyola Tradicionalista i de les JONS, les Juntes de Ofensiva Nacional Sindicalista, quan el 8 de setembre de 1951 assegura que Anastasi Aranda havia residit a Taradell des de la seva afiliació i alhora en certifica una bona conducta. I quan va tornar no podia fer de mestre. Li van estripar, li van treure. No podia exercir de mestre. Era mestre, feia mestre allà, tot, i no li van deixar, li van treure el títol de mestre. Tal com estava la llei, el títol de mestre no existia. Podia fer de mestre el que era del règim. Falangistes, gent que poder no havien estudiat ben poc i perquè eren afèrrims al règim,
podien fer de mestres. Clar, ell no en podia fer. No. Clar, és el pacte de la fam, que diuen. I un roig tampoc tenia gaires puestos a on anar. Llavors, què havia de fer aquí? Mira, anar per les cases de pagès a fer classe amb pagesos. Que no sabien llegir ni escriure i no podien anar a col·legi perquè no tenien medis. A l'escola no podien venir perquè era lluny i, esclar, a casa deixant-nos anar soles fins aquí al poble no podia ser. Però llavors venia el senyor Anastasio. Pels pagesets que érem allà, i ens venia un cop cada dia, pobret, a peu. Una hora i mitja o com a màxim dues, però em sembla que no arribava a dues. Em sembla que hi anàvem a les dues i fins a quarts de quatre, o així. Perquè a Espinzella hi havia 3 nois. I el senyor Anastasi tenia en Miquel, el gran de la casa d'Espinzella, el segon que es deia Joan, i el tercer que es diu Josep, una servidora, i aquest, en Lluís Cantal. Tots ens feia la classe allà. Sí, allà a la cuina i ja està. Ell prenia una tassa de llet, li donaven i ja estava. Llavors començàvem les classes. I ens dava bastants deures, això me recordo que ens donava deures. De vegades havien anat, els de Mansa també havien anat a Mansa. Jo sé que de vegades anava al Vilar i nosaltres buscàvem bolets per allà fora, l'acompanyàvem. Va venir a la Casa Nova, que la Casa Nova és una casa que està a 10 minuts del Vilar. I vàrem aconseguir anar allà. Llavors, esclar, aquest senyor en aquell temps era una persona admirable, un home que jo li puc dar gràcies perquè si sé comptar ho vaig aprendre amb ell. I llavors, com que ell també era castellà, però també ens parlava el català, però ens ensenyava molta cosa en castellà, perquè jo recordo que vaig aprendre molt els noms de moltes coses en castellà. Jo el poc que sé m'ho va ensenyar aquest senyor. Que el vigilaven, es veu que van anar a casa i van demanar per ell, i el tiet Freixes, saps, el Francisco Freixes, doncs aquell va córrer cap a Espinzella, allà corrent, dir, no vinguis, que t'estan buscant. I allà a Espinzella s'hi va estar quasi bé una setmana, que el van retenir allà, i li van donar menjar i diu que ja poden venir, que aquí no el trobaran pas, perquè com que és aquell castell tan gran. El Planelló, el Pla, aquestes cases d'aquí baix també hi havia anat, sí. I també es reunien al Pla, i el Pla és el que me'n recordo més, perquè mataven porc i ens convidaven, i el anàvem a veure caminant, nosaltres també. Anava fent classes així. I jo me'n recordo que ens van regalar per Reis una bicicleta per totes dues i llavors, esclar, ens van regalar als Reis la bicicleta, una bicicleta, i el papa se l'enduia perquè li anava per no haver de caminar tant. Anava a aquestes cases de pagès i arribava a casa i fins li van fer un estrado així com aquí, i amb taules i tot. I llavors ell allà feia repàs al vespre a la canalla que havien anat a col·legi i no anaven bé. Que no sabien llegir ni escriure, però que es veien massa grans per anar a col·legi. D'una generació que no havia pogut anar a col·legi i va començar als vespres a fer col·legi de casa seva. I era de collons perquè venia molts de tios allà a repàs i al vespre emprenyats els de la placeta estàvem, perquè com plegaven de repàs, en canvi de l'esquís, tots aquests en fuma, es fotien a jugar allà a cavall fort. I estudi res. Vaig arribar a 13 anys i encara no sabia pas posar el meu nom. I llavors estudi el poc que sé, que no sé res, el vaig aprendre anant a estudis al vespre amb Anastasio, deixin de parlar, l'home de la Rita, no anava a estudiar allà, amb Anastasio. Llavors vaig anar a fer hores amb l'Anastasi, Anastasi Aranda, que també estava allà a la plaça del Gili,
a casa seva, allà al vespre ens donava classes. Aquí a Tardell anava als vespres amb l'Anastasi. Hi havia el senyor Anastasi, que no sé si te'n recordes, Anastasi, que també tenia nois, que eren nois ja més grans. I també hi anava el meu germà, i també em feia al vespre allò una estona. I a la nit havia d'anar una hora i mitja a repàs cada dia quan plegava, allà a les 10, a 2:15, llavors a l'hivern, l'estiu no, cap estudi a Tardell. Que havia anat a Mili, que vaig veure que hauria de menester un altre camp. Que us escrivia? Sí, i que em llegia la carta. Sí. I llavors vaig anar tot un hivern amb l'Anastasi, una hora i mitja de repàs, de 10, no, de 10:15 a les 11. Un repàs molt general anava fent ell. Tu com te trobes? Veiem tu, i et feia com un examen, bueno, no tu et carregarem per aquí, no tu et carregarem per allà, i més un mes ens feien unes coses així. El que fèiem al col·legi, perquè ens feien repassar, i a més jo havia emprès alguna cosa de màquina d'escriure. I mira, ja hasta nosaltres anàvem a col·legi, i quan hi havia aquests nanos també hi anàvem a fer repàs. Aquest temps, a les tardes va començar a fer repàs, que en dèiem. O sigui, feien repàs. I molta canalla del poble hi anaven a fer el repàs a casa de l'Anastasi. I feia bailets i noies. Mira com era el meu pare, que en els nens sempre en fan d'entremaliadures. I nosaltres ja havíem pujat de ser complidores. Allò et poses a escriure i vas fent. I ell veia uns que no estaven al cas. I venia allà amb nosaltres i ens comia un calbot i diu, atentes. I jo, però si no feien per res. Diu, i claro, què fes? I era perquè els altres se'n donguessin compte i estessin atents als altres. Però com que hi érem nosaltres, ens renyaven a nosaltres perquè els altres se n'enteressin. A vegades, si no es trobava bé, em feia fer de mestre en mi, que jo no m'hi entenia amb aquella colla d'homes que era massa. I un dia va estar malalt o va haver de marxar. I jo sempre m'ha agradat també, com ell, això de l'escola. I em va dir, diu, mira, vine i al vespre, diu, els hi fas classe tu. Clar, nosaltres estàvem allà amb les noies i com baixaven les escales, aquells bailets, barraïm-me cap a fora, mare de Déu. Però sí, ho veies, ja et dic que havia anat a fer classe, que si ell havia d'anar a un puesto i no d'allò, vés allà i sabia més, que no pas jo sabia més i tenia l'obligació de saber més, perquè era la filla del mestre. Abans nostre hi anaven les noies de la mateixa edat i ell tenia unes taules amb uns paper, tot de paper, i allà hi escrivíem notes. Perquè nosaltres anàvem a cosir allà amb la Maria de Cala Rita, anàvem a cosir, i baixava el senyor Anastasi i ja venien els altres i deia, bueno, me'n vaig amb els nois i es deixo les noies aquí, aneu cosint, i ja ho fèiem així. Mira, a dalt hi havia la classe dels bailets i a baix hi havia la meva mare amb les noies. Hi havia el senyor Anastasi que agafava un llibre i s'explicava una mica i quan venien els nois deia, ja plega, i dèiem, ja venen aquests i ara ja no podrem sentir l'altre capítol i sempre es llegia capítol. Però bé, unes coses maques. Ronava xapurrat, però jo sí que estudiava el català, sí, perquè bé l'ensenyava. De feina ja en tenia, però és això, que havia d'anar d'aquí d'allà i de Rodes de Pilat. Ell va ser, durant molt temps, escrivent d'en Generó. En Generó també el va poder agafar i li portava els contes de la casa. I a més en Generó tenia vins, venia vins a granel i ell li portava el conte. Llavors també anava els diumenges, anava al Maricel, si feien ball o això, a vendre entrades. I allà sobre Can Vilaró, que ja saps on era abans, hi havia en Pardillos, un altre mestre, en contrari del meu pare.
li va començar a posar denúncies perquè feia col·legi dels vespres a casa seva. És clar, des de la finestra veia que sortia canalla de casa, canalla, nois grans, i escolta, i estava indignat i vinga denúncia. Vist que es guanyava una mica la vida d'algú i aquell ja tenia la vida assegurada, era el mestre d'aquí, doncs per què ha d'anar a empipar, a treure el pa d'un que ho necessita, vull dir, no li feia pas cap mal amb ell, que la meva mare un dia s'hi va barallar i tot. A la cantonada de Can Cassany, la Maria el va embraonar, el va agafar per les solapes i li va dir que el seu home era tan educat que no el tocaria, però que ella, a la pròxima denúncia, li fotria la feina. Això davant de la canalla i cridant. I recordo que en Pardillos només deia «Senyora Maria, senyora Maria!» i «Senyora Maria, hòsties!» I d'això va ser... I crec que llavors ja es va acabar les denúncies. Mira, feia classes als estiuejants, ella anava a classe. I l'home ens tenia de 4 a 6 fent deures, fent els deures, i mira, i la meva mare estava molt contenta perquè jo no estava pel carrer, sinó que estava, almenys feia alguna cosa, saps? Com que vivia fora, llavors venia aquí als estius i amb les seves filles i no sé si algú altre ens feia classe, potser 2 cops o 3 a la setmana, però aquelles classes que les esperaves perquè tenia una manera d'ensenyar que no se't feia res pesat, o sigui, sé que ens barallàvem a veure qui treia la millor nota, o sigui, ens sabia implicar amb els estudis. Cap a finals dels anys 50 va trobar feina al Col·legi Sant Miquel de Vic. Allà tampoc ho va tenir fàcil. Hi va haver aquell mossèn, el que era el bisbe de Vic. El bisbe Masnou, aquell el va saber com que era d'aquí Taradell i que passava aquesta mala època. I el va llogar com a mestre allà. I llavors hi havia a Sant Miquel, manaven els capellans i hi havia mestres. Llavors van canviar, hi havien treure els mestres i tot capellans. I el van fer fora, amb ell i els altres mestres que hi havia. 2 o 3 anys més tard va deixar el Col·legi Vigatà i va anar a la Garriga per exercir de professor a l'escola privada Sant Luís Gonzaga, també coneguda com a Sant Josep de Calassanç. I llavors no sé qui era, que a la Garriga hi faltava un mestre també. I llavors el van cridar amb ell si volia anar a la Garriga. Però esclar, d'aquí a la Garriga, però que collons, tu, allà on sigui. I se m'anà a la Garriga. I llavors, com va poder, va comprar una Guzzi, una motoreta. I llavors se n'anava a la Garriga amb la Guzzi. Paral·lelament, als vespres seguia fent classes de repàs i els estius continua anant a les cases de pagès. Però llavors, els estius, quan tenia vacances, venia. Els 3 mesos d'estiu ens venia a fer classe. Com que quan va anar a la Garriga, va anar amb moto. Llavors venia amb un motoret petitet i venia amb moto. Als 56 anys va morir d'un atac de cor fent classe a la Garriga.
Mira, fent classe allà al mig de la canalla, explicava sobre l'univers i això, i mira, els va caure. Bum! Va tenir un atac de cor, bo i mort. Van cridar el director i tot, i el van agafar amb el metge de la Garriga, el capellà, el director i el papa, el van portar cap aquí. Un taxi de seguida, avisar el metge de la Garriga, el van fotre dins un cotxe. I sentat a darrere el cotxe, com si fos, perquè no va canviar de cara ni res, morint-se així de cop, va quedar molt bé. I el van portar aquí a Tardell, i aquí a Tardell, el dia que ell es va morir, estaven arreglant la placeta de l'E. Allà la del Gildí. I quan van arribar allà davant de l'estanc, va parar el cotxe. Estàvem mirant d'anar a buscar una cadira de seguida i el van treure del cotxe, el van posar assentat en una cadira. El van portar cap a casa. Jo em pensava ben bé, i ja hi havia en Cerdà allà, que l'esperava. Qui el va avisar? No me n'he enterat mai. Però en Cerdà ja ho sabia. I llavors el van pujar a casa i llavors van veure que era mort. Amb la seva mort deixava enrere tota una vida dedicada a l'ensenyament, gran part a Taradell. Anastasi Aranda, doncs, va deixar empremta entre molts vilatans del nostre poble. Hi ha molts que et diuen, on dia sort no tenia del teu pare, perquè ens ensenyava, oh, mare de Déu, aquell mestre. I jo, és d'aquelles persones que com a mestre, jo crec que és l'únic que m'ha deixat record. I només hi anava als estius unes hores. I és que tenia una forma d'ensenyar tan maca. Que ell, molt treballador, molt bona persona. Jo ho recordo molt de carinyo, senyora Aranda. Una persona molt bona persona, molt bé, molt bon mestre, molt. I va ser un professor amb el sentit de pedagogia general molt complet. I em va veure aficions artístiques i em va obrir portes a aquella època. Només era per l'ensenyança. No tenia cap altre vici, ni anar a jugar, ni anar a caçar, ni futbols, ni res. Ell era el que era dels llibres i ensenyar la canalla. Va ser un home que va néixer per ser mestre. Hòstia, la seva vida era fer de mestre. I s'hi va dedicar totalment. Li van fer el pacte de la fam i ell va continuar fent de mestre. No sabia fer res més. I ho feia amb tota la dignitat del món. I va morir com a mestre. Hòstia, una vida totalment dedicada a això que la va deixar al seu lloc de treball.